ganas de fiesta que tengo, nene! Habrá más de 300 personas. La gent portarà màscares? Va que sí, tot molt brassallasso. Vale. Algun problema, Discobolo? Què va? Al contrari, tinc ganes de veure tothom i que tot sigui com abans. Abans? Abans de què? Com abans! Qui de vosaltres ha sortit de casa amb l'expectativa de ballar? Ningú, perquè el que espereu d'aquesta nit és una altra cosa. Follar! A veure, en sèrio us heu dutxat, perfumat i vestit amb roba elegant només per ballar? Sí! És que... Si balleu és perquè no folleu. Qui vol follar amb mi? ¡Filo festa! ¡Filo festa! ¡Filo festa! ¡Atención! Las normas de la Milla Versalles... ¡Es que no hay